Assistit al funeral del nostre amor. L'esquela no ha sortit a cap diari. Jo volia dir el respons, però el meu discurs era un embull incomprensible. Tu també ho has provat, i no sé si és que no et sentia o potser no ho entenia, però els mots que proferíes semblaven el repic d'una màquina d'escriure. Un so més antiquat que el del teclat d'ordinador. I és que és això, que s'ha fet vell el nostre amor. No ha mort precisament d'inanició, que era de vida. Vam abocar-hi molt de tot, i al final era un obès que no es movia del sofà de casa, amorrat a les pantalles, i amb prou feines deia res. No sé si és que s'ha fartat del seu cos o simplement de nosaltres. I per cert, t'has fixat que al funeral no hi ha vingut ningú?